Cuando yo me nombraron concejal y fui a tomar posesión de la concejalía, y yo había ido por todos los pueblos dando mítines. Yo estaba más cerca del pueblo que de los dirigentes. Me levanté y dije, yo estoy aquí para representar a todas las mujeres y los niños de Valencia. Y lo hice. Lo hice mientras Franco me dejó. Vaig conèixer la meva iaia Guillermina a Andorra, quan era molt menut. Ella era exiliada i al 64 encara no podia entrar a Espanya. Poc després, ella, que vivia a Washington, ens va acollir a mi i al meu germà durant un any. Allí es convertí en una dona fonamental per a mi. Una dona forta, amb clares conviccions i que sempre, sempre tenia clars els seus objectius, a la docència, a la política i a la vida en general. La meva iaia naix a Albacete, però molt pront la família es trasllada a València. Per cert, la gent no sap que el seu nom de naixement és Balbina, però que sembla que no li agradava i es va canviar a Guillermina. Però, en qualsevol cas, arriba a València. Com eren els estudis a principis del segle XX? Guillermina, els estudis de primària eren obligatoris, en teoria, sempre, eren obligatoris fins als 12 anys. Però Guillermina no els acaba als 12 anys. Guillermina acaba els estudis de primària als 10 anys. Això fa que immediatament puga iniciar els seus estudis de batxiller, que també s'avança, perquè també poques dones poden estudiar batxiller en aquesta època, encara que el problema, sobretot, és que estan vetades per a la seva entrada a la universitat, que també entrarà a la universitat Guillermina. Guillermina nace en Albacete, en lo que es ahora la calle Albarderos, que en aquel momento se llamaba la Jiménez de Córdoba, y con muy pocos años se marcha a La Roda, que era donde era su madre. Su padre era de Gin, eran 7 hermanos y ella era la pequeña, era la chiquita. I la seva família se mantindrà que vindrà a viure a València perquè a l'avi li van donar treball en el port de València. Llavors, tota la família va vindre ací a viure. I ella vivia en la mare i en els germans de la mare, perquè el pare va morir quan era molt joveneta. El pare va faltar, no estava la mare, estava la filla, i és possible que mentre estudiava, perquè sí que recorde una anècdota que va llegir, que la mare, quan acaba d'estudiar la primària, li pregunta els diners que tenim guardats, per a què vols que siguen? Per a estudiar batxiller o per a casar-te? Per la dot famosa, per buscar-te un bon matrimoni. I ella elegeix estudiar batxiller. Pues mira, primero hice bachiller y entré muy pronto en el instituto. A los 10 años yo ya había hecho el ingreso en el instituto. El instituto que entonces, ahora hay muchos institutos, pero entonces tú decías, me voy al instituto, y ya sabías que no había más que uno, y ese era el instituto donde íbamos a iniciar la enseñanza secundaria. Aleshores, Wilson, la meva iaia va estudiar el batxiller ací, al Lluís Vives? Sí, estudiar en aquest institut. El que passa que realment el nom de Lluís Vives és un nom que se li posa a l'institut este a partir de l'any 31, a partir de la República, l'arribada de la República, i és el nom que se conserva després. O sigui, abans no tenia nom de Lluís Vives, realment estudiava en aquest institut, però no se deia Lluís Vives, era l'institut provincial. Era un institut provincial, que és el que obligava la legislació, que hi haguera un institut provincial en cada una de les províncies, igual que havia d'haver una escola, una normal, de mestres i després una normal de mestres dones en cada província i una en la capital del reino. Però sí, home, era però no se deia Lluís Vives. El nom de Lluís Vives, la gent només pensa que és des que va néixer l'institut, però Lluís Vives és un nom que se li posa, se li bateja a aquest institut en l'època de la República. Desgraciadamente o afortunadamente, mi familia me necesitaba económicamente, mi madre me necesitaba, mi madre era viuda, y yo fui a la universidad pues teniendo sentido de que cuanto antes empezara yo a trabajar, antes empezaría a ganar dinero, y así fue.
la meva iaia va estudiar magisteri, sí, als jesuïtes? Sí, ella va ser de les que va fer dues vegades la carrera de magisteri. Primer, el pla del 14, que no exigien tindre el batxillerat, el va fer en l'escola normal, quan estava en l'Ajuntament encara, i després ella va ser de les que va aprovar l'accés al pla professional. Ella va ser de la primera promoció. Van fer una prova molt dura, perquè exigien tindre el batxillerat superior aprovat o la carrera de magisteri. Ella tenia les dues coses i va aprovar, va ser una de les 17 dones, en total eren 40 persones, van ser 23 homes i 17 dones, i ella va començar així els estudis en l'any 32. Com era la docència en aquella època? Ella va tindre la sort de tindre unificada l'escola normal, és a dir, és la primera vegada que n'hi ha un claustre en el que n'hi ha professors homes i dones. Les dones que n'hi havia en aquella època en la normal de València eren extraordinàries, van ser, en diferència, les millors professores que hem tingut en tota la nostra història. Eren dones que en classe, a més d'impartir els continguts normals, introduïen discussions, debats al voltant de temes de l'època. I dins d'això hi havia companys de classe que estaven molt polititzats. Poquet a poquet ella comença a polititzar-se i es fica en el Partido Republicano Radical Socialista, però perquè ella considera aquesta generació de mestres que consideren que la pedagogia i la política deuen anar juntes, perquè no hi ha un canvi real educatiu si l'Estat no te recolza. Ella, quan se'n va d'Espanya, evidentment no torna a exercir la docència aquí. Tinc entès que hi ha un expedient de depuració de la seva professió, clar. Sí, una vegada acabada la guerra, en aquesta concepció que tenia el franquisme de la justícia, tot el món era culpable mentre no demostrava la innocència. Per tant, van cessar absolutament a tots els mestres i a totes les mestres i les van obrir un expedient de depuració. El procediment era que la persona, el mestre, tenia que demanar reintegrar-se i fer una declaració jurada en la qual explicava com havia sigut el seu comportament durant tot el període republicà, en especial la guerra. Clar, com Guillermina se n'havia anat, ella no va fer la declaració jurada, però sí que van demanar els informes preceptius de l'alcalde de Llíria, que és on tenia ella l'escola, del comandante de la Guàrdia Civil, d'un pare d'alumne i d'un retor. El més interessant és el de l'alcalde de Llíria, en el que deia que era muy peligrosa. A ella li vaig ensenyar jo l'expedient perquè estan tots en Alcalá de Henares, en l'Arxiu General de l'Administració. Clar, ella no l'havia vist perquè realment no era ni conscient de que l'havien fet l'expedient. Ja sabia que l'havien expulsat, però l'expedient no l'havia vist. I li va fer molta gràcia el que l'haveren considerat molt peligrosa, perquè realment era una dona menudeta, molt guapa, i tenia tot... no semblava en absolut una dona perillosa. Però clar, això significava que no podia tornar a exercir la docència i jo crec que no va demanar mai després ser readmesa perquè realment no li interessava. Una volta acabats els seus estudis de magisteri, ací a Llíria va ser la seva primera destinació, en aquesta escola? Sí, no hi ha documentació concreta d'on va exercir la docència, però ha de ser així, d'acord, perquè aquesta escola va ser creada el 1931, en el període en què comença a reviscolar la construcció escolar a finals dels anys 20 i començaments dels anys 30, sobretot durant la Segona República, i enganxa també amb la contractació massiva de mestres, perquè ella va formar part del pla professional. El pla professional suposava que tots els estudiants de magisteri entraven a treballar una vegada acabaven, sense oposicions. Ací a Llíria, suposa que el meu iaio, com que la seva primera dona era de Llíria, el va conèixer ací. Pot ser? Sí, pot ser que fos així o pot ser també per la seva relació política, és a dir, ells pertanyien a la mateixa organització política i aleshores pot ser que estiguin prop en aquestes organitzacions de base i fora allí on pogueren apropar-se i tindre aquesta major relació. Rafael Supervia estava casat en aquest moment i que quan se van conèixer, se van enamorar i quan ell va decidir fer-ho públic i deixar la dona, que sí que va ser un moment molt complicat per a la vida dels dos, perquè no era una cosa molt comú que l'home deixara la seva parella llavors i se n'anara en una altra persona.
Ells feien molta política a peu de terra i feien molts de mítings, perquè era molt habitual que els caps de setmana, sobretot, es fera una política molt propera i molt d'anar als pobles, a les organitzacions locals i explicar d'una manera oral tot el programa i totes les propostes. I Guillermina forma part d'aquesta generació molt activa i que creu en aquesta política a peu de terra i que s'ha de transmetre en aquells llocs menys actius aquesta política i aquesta nova forma de fer-la. Yo tenía entonces bastante facilidad de palabra. Y el partido de Izquierda Republicana, en el que yo era un miembro activo en las juventudes, me usaba para ir a los mítines de los pueblos. Y sobre todo mi favorito era un centro que estaba en el Grao y cuyos componentes eran casi todos obreros del Grao. Yo siempre he parecido más joven de lo que era, entonces los obreros del puerto me llamaban, ya ve la chiqueta, y de ahí se quedó. Essa moça tá diferente, ja no me conhece más. Les dones no estaven visibilitzades en els partits i quan ja les dones tenen dret a vot, pues, poquet a poquet comencen a demanar-los en els partits que isquen a parlar, però hi ha molt poques dones que volen parlar. I elles creen el que és un comitè, el comitè feminista d'Esquerra Republicana, i ells es comencen a eixir al carrer, a anar als pobles, a parlar a les dones directament, parlar de les seues necessitats, dels xiquets. Una altra forma de fer política, diguem-ne, més adreçades a allò que les dones, a fer-les copartícips d'aquest canvi, del canvi que era la república. La madre de Guillermina formaba parte de una familia de 9 hermanos. Mi padre era el penúltimo y para ella, más que un tío, fue un hermano por la escasa diferencia de edad. De ahí que ella, para mí, siempre ha sido mi tía, quien conocí en París cuando yo tenía 5 años y ella ya 50. Y desde entonces he estado muy unida a ella. Guillermina fue la primera mujer concejala que tuvo el Ayuntamiento de Valencia, en 1936, por Izquierda Republicana. Mi tía pues fue concejal en febrero de 1936, en un momento en que no eran de libre elección los concejales del ayuntamiento, sino que eran los propios partidos políticos representativos los que elegían de entre sus miembros que consideraban más capaces o destacados o por cualquier causa a sus legítimos representantes. Entonces fue elegida mi tía. Yo creo que en gran medida fue una por su impulso, por sus ganas y por su trayectoria corta y porque era mujer, fundamentalmente. Sí, y entonces Izquierda Republicana dijo, vamos a poner una mujer al frente de la concejalía. Però va ser en febrer de l'any 36, que era una època en què la política era un espai absolutament masculinitzat, on les dones no estaven en principi ni autoritzades ni convidades a participar, no? Però ella sí que va tindre aquesta vocació d'entrar en un món absolutament vetat fins a aquest moment per a les dones. Conta'ns l'anècdota d'Azaña, perquè el president de la República vingué ací, donar un discurs molt emocionant en gener del 37 y va pasar alguna cosa en la teva tia. Bueno, yo siempre contaba que Azaña, que es un gran intelectual y una persona con un reconocimiento extraordinario que hay que reconocérselo, ¿no? Azaña se la presentaron y entonces cuenta que la miró por encima de las gafas, apenas le prestó atención, le dio la mano no digo con displicencia, pero vamos, con poca atención y siguió hablando. Guillermina va tindre la responsabilitat en l'àmbit de cultura, però també hem trobat en l'arxiu històric de l'Ajuntament que tenia la responsabilitat en paseos, turismo, Junta de Protección de Menores, Junta General Institución de Enseñanza de la Mujer, Junta Patronato Colonia San Vicente, Junta Valenciana de Colònies Escolares, moltes coses, ¿no? De moltes responsabilitats y moltes tasques a desenvolupar. Sí, efectivamente, fueron lo que tuvo encomendado, pero fueron solamente unos meses, porque en el 36, el 18 de julio, está la guerra civil y cambia todo el panorama, ¿no? Entonces, muchos de los compañeros del ayuntamiento suyo de Izquierda Republicana parten para el frente y luego ella ya se hace cargo del centro que denomina, que cambia su nombre, de Ginés de los Ríos,
y entonces se ocupa, eran 400 niños de los que ella se tiene pues, bueno, que preocupar. Y durante todo este tiempo lo que me dijo es que consiguió que siempre comieran bien y estuviesen atendidos. El año 37 yo continuaba en el ayuntamiento, pero me dediqué más bien a la cosa profesional, a los niños, a la dirección de un orfelinato. Y después me marché a París representando a las juventudes para recaudar fondos y cosas para ayudar a los niños españoles. Ella se'n va a París perquè hi ha una ordre que demana que les dones, en lloc d'estar en primera fila en la Guerra Civil, comencen a treballar dins dels partits, òbviament, però en la retaguardia. I a ella li recomanen, com ha tingut aquesta trajectòria, doncs li recomanen que se'n vagi, o sigui, la recomana el partit que se'n vagi a l'Aliança Juvenil Antifascista en París com a representant dels republicans, dels partits republicans. I ella conviu en els socialistes unificats, que són els comunistes, i en els llibertaris, que són els anarquistes. I ells estan en París representant a la República. Lo bien cierto es que ella tenía una opinión de la mayoría de Francia en esos momentos, con el gran miedo que tenía en Alemania, negativa, realmente negativa, porque el apoyo que esperaba encontrar pues no lo halló, al menos como ella quería. Sí, yo creo que una de las características básicas de Guillermina Medrano, que tanto en su trayectoria como cuando ya uno la conocía personalmente, era que era una mujer sumamente clarividente. Enseguida se dio cuenta de que la causa de la República, previamente por el contexto internacional, pues en cierta manera estaba perdida. Y entonces a partir de ahí ella ya asume o tiene muy claro que su próximo paso, su tránsito ya no va a ser en España. La circunstancia que se da es que cuando acaba la guerra, ella ya está en Francia. Además está en Francia, no tiene que atravesar los Pirineos con los contingentes derrotados. En cierta manera es una privilegiada por todo eso, pero lo que hace ella también es intentar ayudar de la medida de sus posibilidades a todos, ¿no? A su familia y a conocidos, cualquiera para en fin, para evitarles el compañeros, a compañeros de izquierda republicana o socialistas en general, que lo intenta, sí, efectivamente. Su madre y su marido están Rafael Supervia han salido a África, y entonces hace las gestiones para que puedan llegar a París. Y una vez en París es cuando se ven encima la Segunda Guerra Mundial y cuando deciden que hay que salir de allí. Y llegan, en un primer momento llegan a la República Dominicana. Y parece que ella llega embarazada a la República Dominicana, pierde el hijo y eso además la deja ya incapacitada para tener hijos. Ellos llegan allí en la República Dominicana en octubre del 39 y no la abandonan hasta Guillermina, septiembre del 45. Entonces era una dictadura, la República Dominicana, una dictadura cruel y sangrienta, y entonces, bueno, pues llegan allí y se tienen que adaptar, ¿no? I quan arriben allí i es veuen en la dictadura de Rafael Leónidas Trujillo, en una dictadura megalòmana, personalista, que només vol ensalzar la figura del dictador, ells se n'adonen que se n'han anat enlluitat per un govern democràtic per anar-se'n a un país que té una dictadura, però n'hi ha que sobreviure. Los ingresos eran parcos y entonces tuvo, como siempre, el empuje, la idea de fundar una escuela de secundaria que denominó Instituto Escuela, a imagen y semejanza del que había fundado Ginés de los Ríos, inspirados en esos principios y método de enseñanza. Y adquirió, al parecer, bastante importancia, y entonces parte de la burguesía dominicana pues empezó a enviar a sus hijos allí por la fama y reconocimiento académico que tenía. L'Institut Escuela és una continuïtat de l'Institut Escuela de la República i dels seus ideals. Llavors ella i els altres professors exiliats el que fan és traslladar tots els ideals republicans pedagògics d'educació allí, a la República Dominicana. I allí encara se'n recorden d'això. Com els feien pensar, com els parlaven de poesia, com els parlaven de literatura, com els feien teatre, els feien representar obres de teatre, els parlaven
es feien el teatre Guinyol, que eren coses que no havien vist, eren coses que no s'havien experimentat, era una altra forma d'educar. Els sentaven en grup per a fer treball col·laboratiu, els demanaven les seues opinions en les coses, sempre feien participació i clar, ells el més sentit que tenien era la proximitat del mestre. Entre los alumnos que tenía estaba la hija del embajador norteamericano, Mr. Warren, y resulta le dio clase a la misma, la quería mucho, en fin, y luego le dio clases particulares al propio embajador. Entonces era mucho el embajador de Estados Unidos en República Dominicana, ¿no? Le dio clases particulares también, etc. Y entonces fue cuando pidió la beca Rockefeller, luego ya fue cuando le dieron, como tú conoces también, un puesto de profesora de español en Sewell Friends, que es pues una escuela, un centro de alto y reconocido prestigio, muchísimo, y entonces fue cuando ya iniciaron el periplo de encaminarse a Estados Unidos. El règim de Trujillo va tolerar l'arribada dels exiliats perquè no tenia més remei. Ho van fer només per netejar la imatge de Trujillo. Què va passar? Que quan va acabar ja la Segona Guerra Mundial i estem en el clima de la Guerra Freda, quan els Estats Units està totalment en contra dels comunistes, van començar a dir que els exiliats eren comunistes i a partir d'ahí Trujillo ja va anar en contra dels exiliats. O sigui que diguem-ne que aquesta permissivitat que li havia facilitat l'entrada als exiliats se va acabar en un altre clima completament diferent, que era la Guerra Freda. I quan ja Trujillo va començar la persecució als espanyols, en van tindre que anar. I Guillermina havia aconseguit una plaça en la Sewell Friends School. Ella no pensaba quedarse en esa escuela. Lo que pasa es que fue el inicio, fue muy bien recibida, le ayudaron muchísimo, se pudo desarrolló por otras muchas vías y entonces se quedó. Al final se quedó, hizo toda su vida profesional en esta escuela. Es una escuela de cuáqueros donde evidentemente la humildad y la igualdad es absoluta. De hecho, los cuáqueros ayudaron a la República de una forma muy intensa, etcétera, ¿no? Y muy desprendida, como son ellos, ¿no? Pero pese a todo, pues era una escuela de élite. Y entonces iban pues, los hijos de embajadores, diplomáticos, etcétera, y tuvo mucha relación social. La Sewell Friends School és un col·le de secundària que li obrí les portes a Guillermina, que tenia la filosofia quàquera, i a partir d'ahí ella es comença a treballar com a professora d'espanyol. I els explica filologia, però a banda també els explica poesia, els explica una mica com és Espanya, com són els seus records, i a partir d'ahí porta Espanya al col·le. I els xiquets comencen a conèixer una altra forma d'entendre, d'estudiar un idioma, perquè li dona vida. Ella lo que busca es donarle vida al español. El colegio es un colegio muy conservador, el Sewell, pero ella sí que está introduciendo sus enseñanzas y cómo además va ascendiendo dentro de la consideración académica, cómo llega a ser jefa de departamento, sus libros, pero sobre todo la disciplina que encaja muy bien con su carácter del Sewell. L'escola té interès que siga quàquera i, com tu dius, és molt prestigiosa. És quàquera, és molt prestigiosa i aleshores les filles del president o filles han anat ahí i dels senadors i tal. Però és molt interessant perquè, clar, els quàquers tenen això, aquest igualitarisme tan important i aquesta generositat que les caracteritza, però com era una escola privada, clar, també tenia esta circumstància, no? Però, clar, és el que, segons em van dir, ella dona classe a una filla de Nixon. Nixon no només era president, sinó que era quàquero, i això és prou important. Ells arriben en el 45 i ahir encara el règim de Franco, 45-46, i el règim de Franco encara està mal vist, encara està fora de la ONU i encara li consideren com un dictador, com havia sigut Hitler i com havia sigut Mussolini. Què passa després? Que a poc a poc aquest ambient va canviant i se va enrarint i a poc això, els comunistes cada vegada són més perseguits en els Estats Units. Tenim que tindre en compte que a la vora del 46 i se va incrementant conforme la Guerra Freda és un fet en el 47 i sobretot en el moment àlgid de la Guerra de Corea a partir del 50, 51, 52,
pues clar, va perseguir, entre altres coses, entre els americans, aquells que havien estat en la Guerra Civil. I van ser dels perseguits directament perquè eren, dient, antifascistes prematuros. Imagina com això, òbviament, va ser un moment que no era el més interessant per això. I jo crec que sí, que van intentar el que han pogut i m'imagino que ho farien, però era difícil, era difícil, això és la veritat. Ells arriben i al principi intenten no ficar-se en política perquè, clar, hi ha una condició als Estats Units de tu arribes aquí, pots viure en el país, treballes així, però no te fiques en política ni en res que pugui, diguem-ne, dificultar la teua estància, sí, o a nosaltres, en les nostres relacions internacionals. Però Rafael Supervilla comença a relacionar-se en este grup, no? American for Democratic Actions, que ells el que volen és fer una campanya contra Franco per a que no els comunistes, perquè Rafael Supervilla i Guillermina Medrano són totalment anticomunistes, totalment, per a que els republicans liberals puguen visibilitzar la situació de la campanya contra Franco als Estats Units. I a partir d'ahí ells els ajuden, els recolzen, fan un manifiesto, conviden a Indalecio Prieto, que és un polític socialista molt important, i a partir d'ahí fan una campanya, però la campanya no té èxit. Pero ellos, entre comillas, de izquierda republicana, un partido en realidad de la Revolución Francesa, de los principios enciclopedistas, resulta que eran rojos peligrosos para un sector norteamericano. Entonces, no lo dijeron, pero estoy convencido de que dieron no uno, sino 4 pasos para atrás, porque habían salido de España, habían salido de la República Dominicana, en ambos por las piernas prácticamente. Dijeron, recuerdo una frase que repetían, y nos han partido la cara, ya nos han partido la cara y bien partida, ya está bien, como diciendo, ahora tenemos que vivir y tenemos que situarnos. Y yo creo que entonces pues empezaron, siguieron, pero bueno, ya con cuidado, con mucho cuidado. Con las bases, el establecimiento de bases norteamericanas en el 53, ya supieron que no tenían absolutamente nada que hacer. Entonces mantuvieron un poco el espíritu, mantuvieron las amistades, las fiestas, las cenas con españoles, con norteamericanos, pero sabían que no tenía realmente ningún futuro. Todos los años iban a México, veían a los amigos, y los amigos allí estaban siempre, el año que viene a España, el año que viene a España. Ellos sabían que aquello era imposible, bueno, y ellos también. Desde las bases norteamericanas aquí no hubo absolutamente nada que hacer. La Guerra Fría. No fueron conformistas, fueron conformados. Exacto, conformados, que es muy distinto. No fueron conformistas jamás, pero conformados con el final, yo creo que no les quedó otra opción. En 1950, quan ja Espanya entra en la ONU i ja desapareix tota possibilitat de qualsevol intervenció internacional en l'Espanya franquista, pues es prenen la decisió de que ja no tornaran fins que el dictador hagi mort. Només tinc 18 anys i com a estudiant de periodisme sempre he tingut curiositat per la figura de la meva besàvia Guillermina. En casa es parla d'ella sovint. Sempre m'ha sorprès com una dona tan jove i en una època tan complicada va aconseguir tant. I know my great-grandmother was your Spanish teacher in Washington, and I would like to know some memories you have about Guillermina. Well, how much time do you have? It's like remembering a second mother, una segunda madre, because that's what Doña Guillermina was, not only to me, but to many, many of her students. She was much more than a teacher. She was really, we were part of her family. And while she never had children of her own, she had an army of former students who loved her and cared for her. The point that I want you to know is that I felt part of her family, como hijo. I know there is a font with my great-grandmother's name, and could you tell me something about it? So, actually, we have honored your great-grandmother in 2 ways. The first way
that we honored her is when she retired from Sidwell Friends in the late 1970s, I think 1978, 79. We raised roughly $50,000 in that period in her name. It's called the Supervia Fund. And that fund was to support the instruction of Spanish at Sidwell Friends School. Today, that fund has over $300,000 in it. It's pretty amazing. The second way we've honored your great-grandmother is that when Sidwell Friends was building a new high school building on its campus in Washington, they offered alumni the opportunity to contribute and to name rooms for themselves. But the students of Senora Supervia said, we're not naming a room for ourselves, we're going to name a room for Senora Supervia. Yo voy a leer algo de una carta que yo escribí a la señora Supervia en marzo 1998. When she left Washington, D.C. to retire permanently in Valencia, we had a dinner for her in Washington in which probably 50 or 60 people came. It was a love fest. Our presence is a way of saying that you are indeed la gran dama, that we love you for who you are and what you did for us, our school and our community. Now listen, your life has reflected a crusade for social justice and political freedom everywhere, evidenced by your struggle against Franco, your departure from the Dominican Republic at the time of Trujillo, and your becoming an American citizen. She was an extraordinary woman, and I'm so grateful that you're honoring her. Thank you. Bueno, estoy conociendo ahora un poco la historia de Guillermina y, bueno, como familiar pues me interesa mucho conocer qué huella ha dejado en la actualidad el paso de ella por las escuelas o la escuela donde tú la conociste. Yo la conocí fue en el año 1990, me parece. Yo, jovencita, que había empezado mi carrera como profesora de español, y pues ella tenía una presencia en la escuela, aunque había fotografías de ella en las paredes, y siempre había esa idea de que ella era una mujer muy fuerte, muy exigente como profesora, y que no sabía muy bien su historia. Y entonces decidí que un día que estaba dando una clase en plan general de la historia de España, entonces dije, tengo que invitarle a esta mujer que ha vivido la historia de España, de Valencia, etc. Entonces la invité a mi clase y pasó el día conmigo en mis clases. Y yo había preparado a los alumnos hacerle preguntas, y me parecía una mujer exactamente como la idea que tenía de ella fue confirmado con lo que era. Era una mujer muy encantadora, pero bastante seria cuando hablábamos de sus experiencias saliendo de España. Como soy profesora de español, y ella también, y como me considero una profesora un poco exigente y fuerte como ella, no sé, tengo ese nexo con ella y nos llevamos muy bien cuando nos conocimos, lo pasamos bien. Pero era muy cercana con los alumnos, ¿no? Porque yo sí que sé que los alumnos le tienen mucho cariño hoy en día. Claro, pero los profesores que exigen mucho muchas veces son los más venerados, digamos. Era súper exigente y por eso la adoraban. Eso es lo que pienso yo. En la Universidad de Harvard, que sabes que es la más famosa de Estados Unidos, pues todos los años nombran a una persona. No es nada de dar un premio en dinero ni nada de eso, sino reconocer el trabajo que se ha hecho. Y a mí me tuvieron que reconocer el trabajo que yo había hecho en español en Estados Unidos.
Y a partir de ahí, pues ella és un privilegi en tots els sentits, no? Perquè és aquesta pedagogia republicana que per ella és tan important, no només l'ha portat a Santo Domingo, una república dominicana, sinó també als Estats Units i ha sigut reconeguda per la Universitat de Harvard, que és una de les institucions més importants del món, mentre que en l'Espanya franquista està desapareguda pràcticament. Com vas conèixer a Guillermina? Pues mira, va ser una persona que em va telefonar un dia d'ací de dones progressistes, que tampoc no sé molt bé quina relació tenien amb ella, però era estreta i molt carinyosa, i me va dir: tenim per ací, tornada de l'exili, una dona que va ser la primera regidora de l'Ajuntament de València per Esquerra Republicana. I bueno, clar, per a mi va ser una sorpresa. Després me vaig fer creus perquè jo no coneixia l'existència de Guillermina Medrano. És curiós, com se'ns borra la memòria del passat. Així que me la presentaren, xerraren primer 10 minutets, i quan ella va acceptar l'entrevista ja tranquil·lament quedaren per a fer-la, sí. I notaves alguna diferència entre la vida que tenia a Amèrica i la que tenia ací? Bueno, la diferència, ella sí es trobava una miqueta sola, malgrat de tindre família, que encara li quedava, clar, però havia sigut una família en la que no havia tingut contacte durant molts anys, no? Jo crec que el que més li va sorprendre va ser el canvi del país, perquè és el que t'he dit, és que ells se'n van anar en un record d'una Espanya i va passar tota una dictadura i ells van estar sempre idealitzant Espanya. Per a ells Espanya era pràcticament això, la seva lluita, el seu leitmotiv de vida, tornar a Espanya, l'Espanya republicana, però quan van tornar no era l'Espanya republicana, una Espanya que està en democràcia allà, però que havia viscut una dictadura molt llarga i els exiliats ja no tenien espai. Jo crec que va ser una mica una decepció. Jo sé que ella se comunicava molt per internet, per exemple. A la seva edat ella dominava les noves tecnologies del moment a la perfecció, no? I el que més enyorava podria ser els amics que havia deixat allí. Alguna coseta que te cridara especial l'atenció d'ella? Sí. Les contradiccions que ella mateixa tenia, per exemple, en el tema dels records, perquè jo li preguntava, no? Té molts records, pensa escriure algunes memòries, i me va dir, mira, el record m'agrada tindre-los perquè perdre la memòria és perdre una miqueta la vida, no? Però per altre costat, també molts records fan molt de mal. Llega un momento en que pierde un poco la cabeza, no sé, pero ella lo nota. Ella nota que ya va perdiendo la memoria y recuerdo una conversación telefónica con ella que me llamó por teléfono sobre la necesidad de que se recordara esa época, porque ella que se veía como un testigo vivo de esos años y veía que se le acababa la memoria, pues sentía esa necesidad de que eso siguiera vivo, ¿no? De que se transmitiera. Jo crec que la millor versió de Guillermina Medrano la va donar ella mateixa quan se va definir com una mestra republicana. Crec que Guillermina era una mestra, de veritat, era una professora, i crec que era republicana, totalment. En tots els sentits de la paraula. Era una mestra republicana. Ja venia sent una dona molt reconeguda fora, no? I arribar a casa i què fem així? Bueno, doncs a poc anàrem donant-la a conèixer i finalment la Generalitat li va fer una distinció especial en el Premi Isabel Ferrer, també va rebre el Rosa Manzano, crec que és un premi estatal, a banda, evidentment, de dones progressistes. Un dels premis que a mi em va cridar més l'atenció, que li farà il·lusió, és el del llaç d'Isabel la Catòlica. I li vaig preguntar, un llaç dedicat a una reina antiga que li donen els reis actuals a vostè, republicana, com li senta? I em va dir que estava molt contenta, que una cosa no llevava l'altra, el seu cor continuava sent republicà, però ella estava per la reconciliació absolutament, perquè ella era partidària de perdonar, però no d'oblidar.
Recuerdo que mi esposo siempre decía, en los años más tremendos, que no esperábamos todavía el cambio, decía, nadie me puede quitar la esperanza, el derecho a la esperanza. Y yo digo, nadie me puede quitar el derecho al recuerdo, porque con el recuerdo es como vivo. Pues vale, muchas gracias.